He acabat el meu grau. I ara? Què faig? Fa anys que faig feina, però vull millorar les meves competències. M'agradaria continuar aprenent, per especialitzar-me en matèries relacionades amb els meus estudis de grau. M'he d'adaptar als nous reptes d'un món canviant i així evolucionar dins l'empresa. Benvinguts a UIB Talent, el servei de gestió d'estudis propis de postgrau i formació continuada de la Universitat de les Illes Balears. A UIB Talent oferim formació relacionada amb el teu àmbit laboral. Si vols requalificar-te o fer un canvi en el teu perfil professional, t'oferim les eines per impulsar el teu present i futur laboral. Més de 40 cursos en les àrees de gestió d'empreses, economia i turisme, ciències i ciències de la salut, enginyeria i arquitectura, educació i psicologia, humanitats i dret, impartits per docents amb prestigi reconegut, amb horaris compatibles amb les teves responsabilitats professionals o personals, i en modalitats presencials, semipresencials i a distància. A UIB Talent impulsam el teu potencial. Connecta't amb el teu futur a la Universitat de les Illes Balears.